Tots plegats el famós dèficit fiscal de l'Estat amb Catalunya, que ja arriba als 20.000 milions anuals segons el conseller d'Economia. Sovint també denunciem i parlem la manca d'execució pressupostària de l'Estat a Catalunya, que segons es diu estem al voltant o estan al voltant de l'execució d'una mitjana del 65% dels pressupostos de l'Estat a Catalunya els últims 10 anys. Sovint també a nivell d'Ajuntament parlen vostès del deute ciutadà, que és aquest deute que té la Generalitat per molts motius, especialment pel seu infrafinançament respecte a la ciutat de Barcelona i que mica en mica es va regularitzant en funció de les negociacions dels seus governs. Però avui el que volíem era concretar, si és possible, conèixer algunes dades que no sempre es recullen o no sempre es publiquen, que és en relació a quin és el percentatge concret d'execució dels pressupostos de l'Estat a Barcelona. Diem els últims 10 anys perquè també és un període de temps que s'equipara als que es parla quan parlem del finançament o de l'execució del finançament o del pressupost de l'Estat a Catalunya. Però en qualsevol cas voldríem conèixer més enllà dels 20 milions de la capitalitat famosa, que avui crec que no toca parlar d'això, però sí que ens pogués explicar exactament amb dades oficials de l'Ajuntament quin és aquest grau d'execució dels pressupostos de l'Estat a Barcelona. Gràcies.